per Nadal el que fem és dedicar el festival. El Nadal ha arribat també a la dansa. L'Escola Montserrat Sotero de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant també s'ha volgut sumar així a les activitats nadalenques que s'estan celebrant aquests dies al municipi. Un acte a més destinat a recollir fons per a la Marató de TV3. Així, els 2 euros de l'entrada anaven destinats a la causa d'enguany, les malalties degeneratives. El Teatre Auditori Infant Pere de l'Hospitalet va ser l'escenari de l'acte un cop més. En aquest festival, l'Escola de Dansa va oferir una petita mostra del treball fet fins ara en els diversos estils que s'ensenyen a l'escola. Mary Poppins, Gris, El Fantasma de l'Òpera i All That Jazz van ser algunes de les interpretacions. D'aquesta manera, els nens i nenes de l'escola van amenitzar el vespre de dijous amb els balls que han preparat i assajat durant aquest primer trimestre.